A l'edat mitjana, la forma d'organització social, política i econòmica rep el nom de feudalisme. La societat feudal s'organitza al voltant d'un senyor que és qui posseeix les terres i que proporciona protecció als seus vassalls a canvi dels seus tributs i de treballar les seves terres. Els senyors eren nobles o bé membres de l'Església i depenien del rei a qui també havien de jurar vassallatge. Senyors i reis vivien en castells des d'on vigilaven les seves terres. Les condicions de vida del poble, anomenats serfs, eren molt precàries i sempre dependents del seu senyor. En aquest context apareix el romànic, art eminentment religiós que generà esglésies austeres com ara Sant Climent de Taüll, a la Vall de Boí, o el monestir de Sant Pere de Rodes, a l'Alt Empordà.